Problemes tipus d'escales 2. Per entendre millor el procés, t'aconsello que si no l'has vist, et miris el vídeo Problema tipus d'escales unitat. Anem a imaginar un problema. Què passa si sé la distància real, però no sé a quina distància estarà en el mapa? La distància entre Barcelona i Ciutadella és de 215 quilòmetres. En un mapa a escala 1 a 1 milió, quina distància separa les dues ciutats? Analitzo les dades, escala 1 a 1 milió. Distància, a la realitat 215 quilòmetres. Com la realitat és més gran que el meu mapa, divideixo la distància entre l'escala. 215 quilòmetres dividit entre 1 milió dona 0,0000215 quilòmetres. En el meu mapa, Barcelona està a 0,0000215 quilòmetres o 2,15 centímetres de distància.